Avui coneixerem tota mena d'artesans que fan màgia amb les seves mans. Descobrirem què amaga el molí de la vila de Capellades. Serem testimonis de la història d'Igualada com a capital del cuir i al·lucinarem amb l'art de les puntaires de l'Arboç. Acompanyeu-me en una nova ruta plena de màgia.